Nosaltres som Jordi Lafont i Montsita Rierola i us presentem la proposta didàctica Som com som. Celebrem-ho. A cura d'Helena Iusso per l'Espai Mini Panera. En col·laboració amb el programa de l'Espai Mini Panera, hem generat una proposta artística, participativa i educativa. Aquesta proposta està associada a dos dels treballs artístics vinculats a Goula, projecte d'art, joc i memòria, per continuar el debat sobre gènere, estès a la mirada sobre els cossos i altres qüestions relacionades que determinen si anem o no en la bona direcció per aconseguir tenir una societat inclusiva i molt més respectuosa. Les peces artístiques escollides per l'Espai Mini Panera són Gènere, produïda per nosaltres, i Cromatina, que és el resultat d'una col·laboració amb l'artista Toni García. Els dos treballs estan elaborats a partir de les figures de plàstic del pagès i la pagesa, que són unes miniatures originals que la indústria Gola va fer als anys 60. Curiosament, el pagès és un home forçut i, a més, acabat de color blau. I la pagesa porta davantal i és acabada de color rosa. Si el gènere es planteja un cartell impactant a partir de la retòrica del llenguatge, en contraposició amb els colors estereotipats rosa i blau, per a definir l'home i la dona, a Cromatina es proposa també des dels colors una utopia que fusiona el millor dels dos cossos. L'activitat consta de 45 segells amb formes i mides molt variades que permeten generar múltiples figures sobre papers de diferents colors tallats en forma de banderoles. L'espai de la Mini Panera s'ha omplert a poc amb la col·laboració de tots els participants. Durant l'esdevenir de l'activitat, a mesura que es van fent els dibuixos sobre les banderoles, es van petjant sobre uns cordills que aquí a la panera s'ha proposat dintre de la instal·lació. Això va configurant tota una decoració que recorda el ball d'embalat. Mentre es fa l'activitat, introduïm elements de reflexió vinculats als cossos, als rols, per tal que el temps de l'activitat esdevingui un espai de debat i d'aprenentatge transversal. Treballar amb segells ens permet plantejar l'exercici d'una manera inclusiva, perquè els més petits poden experimentar a partir d'estampar figures fins a configurar una forma que els satisfaci, i les persones amb una dificultat motriu també poden gaudir de l'activitat, perquè no requereix una precisió molt alta. Igualment, uns i altres, fins i tot les persones més experimentades, poden esplaiar-se jugant amb les possibilitats compositives del format triangular de la banderola i la combinació de marques dels segells. La proposta ha estat complementada amb el treball gràfic de Gemma Villegas, que és tipògrafa resident del 2024 aquí a la Panera. Ha fet un treball molt afinat perquè amb els mateixos mòduls que hem fet servir pels segells, ella ha creat tot el títol de la proposta dintre de la instal·lació, i també ha fet el disseny d'una gran catifa que anava al terra i que situava el lloc de treball dintre de l'activitat. Moltes gràcies a la Panera per la confiança. Esperem que la proposta us hagi agradat.